La taxa de positivitat està al 2,5%, avui, almenys dades publicades no d'avui, d'ahir. El nivell de vacunació ja estem per sobre del 80% i el 0,03% dels alumnes amb contagis actius a les escoles es produeixen bàsicament fora dels centres escolars, però és un 0,03%. Però, per exemple, els patis, com torno a insistir, han de dur la mascareta, però quan van a un parc poden anar sense la mascareta. Hi ha incoherències que són difícils d'entendre per moltes persones, pels pares, per les mares, pels alumnes mateixos i fins i tot per nosaltres mateixos. El 13% dels infants tenen símptomes persistents de Covid després d'haver passat la malaltia, tot i que sigui lleu, que els impossibilita fer una vida diària activa. Per tant, se tenen en compte moltes coses, però entenent el benefici de la mascareta i la necessitat de mantenir aquestes mesures de seguretat, de moment se manté en els patis. Sí que haurem de seguir insistint que crec que hem de provar de cercar aquests equilibris més que necessaris, però ja per unes qüestions emocionals, torno a insistir, emocionals i pedagògiques.